La volta al món a peu. Dia 113. Mala notícia. Bastanta mala notícia. Se m'ha punxat el matalàs. Una altra vegada, tu. L'acabo d'inflar fa una estona i veieu, ja està una mica desinflat. A veure, us explico, és una punxada molt petita perquè es va desinflant molt a poc. De fet, he pogut dormir i a mitjanit he tornat a inflar-lo i ja està. He intentat detectar, he estat per estona buscant allà amb el frontal, a veure, crec que ve d'ahir, no ve d'avui, però no he sabut trobar la fuita, no sé d'on ve. Això és el pitjor, realment, perquè si veus un forat gran el tapes i ja està, però no ho sé. Avui vaig a dormir a un hostel, ja tenia previst això, no és per la punxada, i a veure si allà puc acabar d'investigar, no ho sé, però ja sé que tots em direu, no, és que havies de posar una d'això, un matalàs d'espuma a sota per evitar-ho. Molt bé, ok, no ho he fet i s'ha punxat, ok. Ai, bueno, recullo, va, són les 7. Aquesta és la marca que deixem de la tenda. Podria algú dir que hem acampat aquí? Sí, però bueno, això en 1 o 2 dies es torna a posar bé. (7:47), 2 quilòmetres porto. Primer del dia, tu, ja per començar, 4 gossos. Es veu, no? 1, 2, 3, 4. Fins fa una estona m'estava embordant. Ara estic a una benzinera. Clar, deuen tenir por de la benzinera i aquí no s'aproparan. Però a la que m'apropi jo, ja veuràs. Jo també em sento segur aquí a la benzinera. Bueno, vaig a provar una mica d'apropar-me i faré l'amago de llançar la pedra. Són 4, clar, 4 són molts. A veure, agafo la suposada pedra inexistent. Sembla que s'acolla una mica això, mira, com se'n van. Ara és com que s'han oblidat que la porto a la mà, no? Fugen. A veure. M'estic ajupint. No són 5, Ara són 5. És que 5 són molts, Què faig, tu? Què faig? Avanço. Sembla que s'amaguen. Un altre allà, és que són molts, no? Simplement, mantenint el punt aixecat així, sembla que no s'apropen. El problema de que siguin molts és que s'envalentonen entre ells. Llavors, a la que un s'apropi ja es podrien apropar tots, però bueno, de moment no s'apropen. Tu, no porto 2 quilòmetres, només. També et diré que això és culpa de la penya que els té aquí i probablement els donen de menjar, perquè estan davant d'una casa. Tampoc vull que cada vídeo de Grècia sigui tota l'estona el mateix. Sigui tota l'estona està gravant el tema dels gossos. Potser us avorreix, no ho sé. Home, jo no sé si se'm nota la veu, sembla que estigui tranquil, però no estic de tranquil, Quan em passa em fico super nerviós. Per això crec que és una cosa com impactant que em passa constantment i crec que per això ho he de gravar. Però clar, tampoc vull que tot el vídeo sigui tota l'estona el mateix. Atenció, perquè he arribat a un poble amb un nom ben curiós. Metamorfosi. Així es diu aquest poble. Estic a Metamorfosi. I en teoria hi ha una cafeteria, però no ho sé perquè està bastant mort. Vaig a provar. Doncs sí que està obert.
M'ha semblat curiós aquest bar perquè tenia com quadres amb cites de temes religiosos, per una part, de l'Església Ortodoxa, per l'altra part, de filòsofs de l'antiga Grècia, i alguna cosa també del Dalai Lama. He investigat una mica del nom això de metamorfosi, no? Perquè és una cosa així curiosa. Es veu que metamorfosi sí, vol dir metamorfosi, però en grec és més aviat transformació, vol dir transformació, i ve del tema d'una cosa religiosa, transformació de Jesucrist, d'algú així. Que és una cosa que el catolicisme també existeix i tal, però no se celebra, que és una cosa del 6 d'agost o alguna cosa així. En canvi, el calendari ortodox és una festa bastant important i hi ha diversos pobles, tant a Macedònia com a Grècia, que tenen aquest nom de metamorfosi i es refereix a això. És perquè hi ha una església aquí, que és l'església de la transformació de no sé què. Llavors el nom ha pres el nom de l'església i ja està. D'acord, seguim, són uns 20 quilòmetres, no gaire més, fins a Ioannina. Cada cop que dic el nom de la ciutat aquesta, ho pronuncio diferent. Ioannina, Ionanina, no sé, no m'he quedat. Bastants cotxes pujant en direcció a la frontera d'Albània. A veure, cap allà hi ha poca cosa, vull dir, la majoria deuen anar cap a la frontera. Entenc que alguns deuen ser albanesos que viuen aquí. La diàspora albanesa és molt gran, pel que he llegit, la meitat dels albanesos viuen a Albània i l'altra meitat viuen fora. Heavy, Doncs no sé, suposo que és això, i si no, la gent va a la muntanya. O no sé, deuen regalar alguna cosa. Escolta, tu, això és molt maco, m'està agradant molt. Prats tots verds, flors, les muntanyes, mare meva, lo nevada que estan les muntanyes. Això també em fa por, a partir de demà i passat. Però m'està encantant. Carretera, sí que és veritat. Igualment, m'està agradant molt, escolta, tu. Dia genial, quan surt el sol, tot puja una barbaritat. Les 2:15, entrant a veure si ho dic bé ara, Ioannina. Hi ha un aeroport aquí, no ho sabia, aeroport nacional. I aquesta vista, em recorda alguna cosa, ara que s'ha espatllat una mica el dia. Recorda una mica la Patagònia, no? Així verd, les muntanyes, estan molt nevades, les muntanyes. I hem d'anar cap allà, Bueno, ja veurem. D'acord, 4 quilòmetres o menys per arribar al hostel i farem una mica de turisme per la ciutat. Ioannina. Ara sí. Entro a la ciutat, camí del meu hostel i em trobo una arquitectura completament diferent de la dels altres països de l'Adriàtic. Cases baixes, de colors i juntes. Bastanta vida als carrers, normal, sent diumenge. I el primer que faig és descansar una mica al hostel i veure el partit del Barça. Us he de pixelar la imatge que la Lliga és completament salvatge amb el tema de l'antipirateria i em tancarien al canal. Resulta que el que porta el hostel és de Metsovo, que és on hem d'anar a l'etapa reina. És aquest home que veieu i em dona consells boníssims pels propers dies que venen, sobretot en relació a la neu. Ja us explicaré. 1-0, victòria patida i vaig cap al castell, cap a la fortalesa de Ioannina. No us imagineu el típic castell de postal amb tot ben cuidadet, no. Aquí hi viu gent i hi ha trànsit, hi ha bastants cotxes a dintre. Ioannina va ser una de les ciutats més importants de l'imperi otomà als Balcans. La seva època de màxima esplendor va ser al segle XVIII, quan va ser governada per Ali Pasha, el governador otomà d'aleshores, que va tractar aquesta ciutat com si fos gairebé un regne independent. Com a tots els castells i fortaleses, què volem? Pujar a les muralles. I aquí es pot, de manera gratuïta, com ens agrada. L'interior és una mescla entre temes medievals i també orient, perquè hi ha una mesquita. Aquest governador que us he dit, Ali Pasha,
tenia aliances amb el Regne Unit i França, països molt llunyans, i els traicionava depèn de com li convenia. El seu govern es caracteritzà per l'ordre, la fiscalitat eficient i la construcció d'infraestructures, però també per actes de venjança i massacres als opositors. Alexandre Dumas el va convertir en un dels personatges del Comte de Montecristo. D'acord, us he estat amagant la millor vista de tota la ciutat, fins ara. És aquesta, el llac de Panvòtida. Mireu quines vistes amb les muntanyes de fons, increïble. Malauradament avui no fa sol, de moment. Fa dies que no veig una posta de sol i m'he de conformar amb això. Ja fora de la fortalesa, moltíssima gent caminant per aquest passeig marítim, als bars, fent-se fotos, jugant... Això que veieu aquí al fons, ara, és la illa del llac, i aquí és on va ser assassinat Ali Pasha. El 1822 es va revoltar contra el sultà i això no li van perdonar. Mentre faig un últim passeig abans de tornar al hostel, acaba sortint el sol. Com a mínim, una petita part. De fet, dic, espera't una mica perquè potser aquesta ratlla de sol acaba pujant al cim de les muntanyes. I sí, més o menys, aquí veieu que acaba tocant una mica al cim, molt maca la vista. I el repte de Grècia quin serà? Menjar un iogurt cada dia. Ja en parlarem. Resum: 25 quilòmetres, un cafè, 2 refrescos, he conversat amb 2 persones, he tingut 2 incidents amb gossos, una càmera i un fora càmera, i m'he gastat uns 33 euros. Valoració del dia, molt bona, tu. Que segueix així. Bona nit.